El CCCAT és una fundació pública que neix arran del Pla Nacional de Seguretat de la Informació de Catalunya, que és un pla dissenyat pel govern perquè el govern detecta la necessitat de donar seguretat a la informació, sobretot quan estem parlant de modernització de l'administració, de govern electrònic, i de que cada vegada internet és un canal d'ús més extensiu. Llavors, per aquest fet, el que decideix el govern és aprovar un pla nacional de seguretat i per desplegar aquest pla nacional, per donar-li suport, es crea la Fundació CCCAT, que al final el que pretén és tenir una societat de la informació catalana segura per tots. El CCCAT és un ens que he de dir que és innovador, que neix d'una manera innovadora. L'ens com a tal, diguem a nivell d'estat espanyol, n'hi ha algun semblant. A nivell de Catalunya som el primer ens creat específicament per temes de seguretat de la informació. El que varia és la manera com neix CCCAT. CCCAT neix d'una acció de govern, d'una voluntat política de millorar la seguretat de la informació a Catalunya. Quan els altres ens han nascut doncs, d'un departament o d'un ministeri o no d'un ordre de govern directament. Quan parlem de seguretat de la informació, ens estem protegint bàsicament en el fons de pèrdua de dades. No? Aquesta pèrdua de dades es pot donar, per una part, per temes tecnològics, com pot ser que ens entri un troià dins l'ordinador i ens estigui robant dades directament, o es poden donar per temes d'una falta de coneixement o una falta de sensibilitat sobre la importància de les dades. Aquí, per exemple, una comparació molt fàcil és si a mi m'entren a casa i em roben l'ordinador o estic a l'aeroport i se m'emporten el portàtil, quin valor té el portàtil? Un portàtil pot costar 500, 800, 1.000 euros, però ens hem de preguntar quin valor té la informació que tenim dins d'aquest portàtil. Llavors ens podem adonar més de la magnitud de la tragèdia. Llavors, quan parlem de seguretat, estem parlant des d'un punt de vista de conscienciació d'hàbits i des d'un altre punt de vista estem parlant també de confiança en el tema de, per exemple, comerç electrònic, ús segur d'internet. Fa falta confiança, fa falta seguretat perquè la gent confiï en el comerç electrònic i en faci un ús més extensiu. I d'altra banda, sobretot en la part de més petits o de joves, fa falta una cultura de privacitat de les dades.